Bé, amb aquest últim element donaríem per substanciat ja el primer bloc i entraríem en el segon bloc, que és el referent al departament de la vicepresidència per part del grup de Convergència i Unió i per defensar les esmenes a l'estat de despesa que van de la 4 a la 46 i de l'articulat de la 61 a la 64. Té la paraula la senyora Pifarré. Sí, gràcies senyor president. Les esmenes de la 4 a la 16 les defensem totes, diguem-ne, parlant d'una manera general. Per una banda, nosaltres el que proposem és una baixa en els estudis i treballs tècnics i en els serveis informàtics, i després comentarem l'alta. Pel que respecta al tema d'estudis i treballs tècnics, nosaltres habitualment considerem que és un concepte o és una aplicació pressupostària que estan, sobretot amb aquest govern, que s'han ampliat substancialment i de manera importantíssima. Tot i que el conseller Castells va dir l'altre dia, per la meva sorpresa, que no havia incrementat, nosaltres creiem que s'ha incrementat exponencialment i a vegades ens fa pensar que o bé són el pagament de serveis prestats o bé no hi ha ninguna persona per fer les coses, cosa que ens estranya perquè el capítol 1 del departament creix extensivament. En quant als serveis informàtics i de telecomunicacions realitzats per entitats, jo no dic, i efectivament li dono la raó a la senyora, a la portaveu socialista, però jo no dic que aquests serveis no siguin necessaris, tot el contrari, són necessaris i qui ha gestionat en l'administració ho coneix. Però el que sí és cert és que si es pressuposten és per executar-los, i per executar-los cal tenir clar i molt clar el que s'ha de fer. I permeti'm que dubti que la Conselleria de la Vicepresidència tingui massa clar el que cal fer. Per tant, en aquest sentit, proposem una baixa i proposem, a canvi, per aquest import, les inversions en edificis de la Generalitat, tenint en compte el que baixa inversions a aquests departaments en general, tot el pressupost de la Generalitat, en l'Institut Nacional d'Educació Física i equipaments esportius a diferents municipis. Continuo amb la... Sí. Les esmenes de la 15 a la 43. Secretaria Política Lingüística. De l'esmena 15 a la 43 també proposem una baixa a estudis i treballs tècnics. No cal repetir les argumentacions anteriors, però nosaltres sí que seríem del parer potser d'afegir o de posar més diners a la Secretaria de Política Lingüística per altres qüestions com ajuts i suport, doblatges, cursos de normalització, activitats a empreses, etc. Però com que veiem que no es té clar i que això ja no s'ha posat, doncs insistim en que aquesta baixa vagi a parar en l'increment d'inversions en edificis, en més equipaments esportius i en corporacions locals per a equipaments esportius. I després de les esmenes del Consell Català de l'Esport, de la 44 a la 46, també proposem la baixa corresponent d'estudis i treballs tècnics i de publicitat i difusió i de campanyes institucionals per portar-ho a corporacions locals per a equipaments esportius. El tema de la publicitat i difusió a campanyes institucionals, nosaltres considerem, no de per si són qüestions, diguem-ne, que s'hagin de deixar de banda, però se'ns planteja un dubte, i és que de vegades amb aquests estudis institucionals no sempre s'aconsegueixen els objectius i, en canvi, moltes vegades s'aconsegueix fer una propaganda de la pròpia acció del govern o dels partits polítics que el composen, i per això proposem aquesta rebaixa. Gràcies. Les esmenes a l'articulat de la 61 a la 64 també han estat defensades? Dic perquè no? Sí. Sí, no? Gràcies.